i de les seves sensacions, tingues en compte que el ioga és un vehicle perquè tu et serveixis d'ell. I per tant, requereix que ell estigui al teu servei, no tu al servei d'ell. La postura és un procés perquè et porti a la integració, a la comoditat i estabilitat, no perquè et castigui durament, per ser conscient de les teves limitacions i acceptar-les, i així poder gaudir del teu cos. Ves allargant els braços i arrelant les mans. Inspira i a l'expiració vas pujant al cap, la caixa toràcica. Caixa toràcica, cap. Ves-te movent en aquestes dues formes. Cap, caixa toràcica, cap. Mira de mantenir les mans ben actives, ben obertes, ben separades. Quan més separat està el dit gros del dit petit, més arrelades estan les parts carnoses de la mà. I la propera vegada que pugis el cap i la caixa toràcica, ves-te expandint fins a dins la postura de gat. I un cop situat a la postura de gat, ves-te movent en aquestes dues formes. Hasta Balasana, Satangasana, Satangasana, Hasta Balasana. Mans ben actives, aplicant les espirals. Cap, caixa toràcica, gat. I cap enrere, Hasta Balasana, permetent que el teu cos vagi despertant el moviment amb suavitat, amb calma. La propera vegada que arribis de nou a la postura de gat, inspires i a l'expiració Purvastasana. Purvastasana, Satangasana, Satangasana, Purvastasana. Així, si poses ben bé, no et treballarà malament l'esquena. Si no agafa rampa, Si agafa rampa, no passa res. Purvastasana, Satangasana, Satangasana, Purvastasana. I la propera vegada que vinguis de nou a la postura de gat, ves introduint els dits cap endintre dels peus, situa'ls en contacte amb l'estoreta i mantenir-los alts els talons és venint a Adho Mukha Svanasana. Situat a Adho Mukha Svanasana, inspira i a l'expiració vine cap al gat que s'estira. I ves-te movent en aquestes dues formes, en aquest procés d'aprenentatge dinàmic, a nivell de connexió neuromuscular.
talons ben alts, els genolls els deixes fluixos, que ells es flexionin el que es calgui, buscant aquest procés de comprensió que et deia abans del ioga, que el ioga sigui una eina que estigui a la teva disposició, al teu servei, no que tu estiguis al servei d'una postura. Seria absurd. I mantén els talons alts i tornes a pujar. I llavors vas venir com si poguessis vindre a sentar darrere, però mantenint la pelvis. Sempre necessitem un impuls que vagi cap amunt, Ho estaves fent bé. Ho estaves fent perfecte. Vull dir, no miris res, no miris a ningú perquè ho estaves fent genial. Tots aquests aspectes ens permeten treballar aquestes diferents cosetes que fem, l'altre dia aixecàvem la cama, en fi, aquestes petites cosetes que fem ens permeten tindre una comprensió extraordinària del nostre cos. Amb una asana fantàstica que és Adho Mukha Svanasana. Inspires i a l'expiració, quan tornis a pujar, ja vas portant les espatlles endavant. Genolls a terra. Purvastasana. Satangasana. Hasta Balasana. Cap, caixa toràcica, gat. I un cop estem aquí a gat, permet que la cama esquerra vingui així cap enrere i el genoll dret així una mica cap endavant. I un cop està aquí el genoll dret una mica cap endavant, inspires i a l'expiració portes així el pes més endavant i portes el pes enrere per anar desenganxant tota l'estructura de la ingla. Inspires, a l'expiració vas venint enrere. Amb molta suavitat vas venint endavant i enrere. Quan veguis que s'ha alliberat tota aquesta estructura, inspires i a l'expiració vens a portar el genoll una miqueta més endavant i la tíbia entrecreuant per vindre a situar el taló del peu dret a la ingla esquerra. A mi aquí m'agrada situar-me una mica en forma de copa, uns instants. Començar a sentir aquest estirament que es produeix aquí, en el meu gluti. I per tindre molta més comprensió de l'asana i aquesta connexió neuromuscular, ja sabeu que a mi m'agrada anar pujant i baixant. Treus aire, baixes a baix i inspires. A l'expiració tornem a vindre cap amunt. Inspires. I així vas entenent el moviment del teu cos, les necessitats del teu cos, amb aquesta asana que està al nostre servei, per anar allargant certes estructures, per anar equilibrant i integrant diferents postures, diferents asanes. I quan sents bé l'allargament i l'estirament, deixa que la mà dreta s'estiri, l'esquerra s'estiri i et quedes aquí. Com en la mateixa postura que Hasta Balasana, sentint l'allargament i l'estirament des d'una estructura passiva. I inspires a l'expiració, tornes a vindre, situar les mans al lloc que els correspon. Inspires a l'expiració, vas pujant, la situes en forma de copa i ara et quedes aquí dalt. La mirada alta, sentint l'allargament del teu gluti i la connexió amb la teva columna.
Inspires a l'expiració, vas situant les mans ben apoyades a terra, el peu endintre, t'impulses per vindre de nou aquí el gat que s'estira. Impulses a l'expiració, Adho Mukha Svanasana. El gat que s'estira. Adho Mukha Svanasana. El gat que s'estira. Chaturanga. Urva Mukha. Adho Mukha Svanasana. I si abans era la cama esquerra, la que quedava darrere, ara portarem el genoll aquí davant. De moment alineat tot, portem la cama dreta enrere, deixa que es vagi produint aquest joc, vine endavant, vine enrere, per estimular la teva estructura inguinal. Algú pot dir, ui, a mi la sana em tiba molt. Bueno, doncs queda't aquí movent-te, no passa res. El que requereix és integració. I quan hagis mobilitzat bé, fantàstic pel sistema limfàtic inguinal, portes ja el genoll on li correspon, deixes que s'intercali el peu per buscar ara la ingle dreta. I un cop has situat d'aquesta forma, inspires i a l'expiració deixes caure cap a baix. Inspira. Expirant cap a dalt. I així te vas movent en aquestes dues formes. Donant aquest procés dinàmic que ens permet aquesta connexió del nostre sistema nerviós amb el nostre sistema muscular. La propera vegada que arribis a baix, allarga la mà dreta. Diu, és que no sento el contacte amb la ingle. No passa res. Tu estira aquí tant com puguis. I a mesura que et vagi estirant el teu gluti mig, totes les teves estructures de psoas es vagin activant. Tota l'articulació coxofemoral. Les coses aniran passant. Sense presses. Si inspires a l'expiració, tornes a venir amb les mans enrere. I inspires a l'expiració vens a dalt. Situes les mans a puesto, en forma de copa. Inspires a l'expiració amb espirals, porta la mirada amunt per relacionar bé la nostra pelvis i la nostra esquena. Mans ben apoyades a terra, dits endintre. Uala, que ja estem aquí. El gat que s'estira. Adho Mukha Svanasana. Espatlles endavant. Flexió salt. Uttanasana. Cap caixa toràcica, tronc paral·lel. Inspir. Expirant, mans a ròtules. Inspir. Expirant, cap a la postura terrible. Inspir. Expirant, Tadasana.
Ara que hem donat tota aquesta mobilitat pèlvica, inspires a l'expiració, portes els braços en creu, inspires a l'expiració, les mans a les caderes, i simplement pivotem per ja situar-nos en aquesta postura, amb les cames obertes, ben alineades cap endavant. És que els peus alineats cap endavant em tiba molt aquí la coxa femoral, doncs deixes escapar una miqueta cap a l'exterior. Tingues en compte sempre que l'asana està al teu servei. No ets tu el seu servidor. Per tant, respecta sobretot el teu cos, buscant sempre, això sí, integració. Asana és el que permet integració. Inspires a l'expiració, braços en creu. Inspires a l'expiració amb integració, flexió, activitat lumbar, vens aquí. Inspires, expirant, braços en creu. Inspira, treu bé la caixa toràcica, pesa, bola, i vas movent en aquestes dues formes. Baixa una mica més la pelvis. Aquí, anem treballant una mica més els quadris. No, si no se'ns atrofia. I la propera vegada que vinguis i situïs les mans aquí a la part interna de les ròtules, inspires i a l'expiració vens a portar la punteta dels dits a terra mantenint el tronc paral·lel. Aquest tronc paral·lel avui el mantindrem així, amb les cames flexionades, la mirada alta i el tronc paral·lel. Però sí que, i només pel fet d'indagar i d'experimentar, juguem a veure la capacitat que tenim d'estirar les cames. Us serà molt més fàcil si les aneu estirant, mantenint l'estructura i treballant l'espiral. Des de la bola de grossa a la bola de petit, espiral externa de taló amb rotació, mentre vas fent aquesta espiral, vas estirant les cames sense baixar el cap, deixant que el tronc es mantingui similar a l'estructura que tens ara. Diu, és que no puc estirar totes les cames. Doncs allà on arribi. I expirant, tornes a flexionar i inspires. Expirant, busques de nou l'estirament. Expirant, tornes a baix. I així vas experimentant amb la teva capacitat real d'estirament. Sense forçar, sense patir. Si sents que el teu nucli s'està enrodonint, no, anem bé. Si en un moment determinat dius, ui, que jo necessito més amplada, agafa-la. No hi ha cap compartiment estanc aquí. Ves jugant, ves mobilitzant amb el teu somriure, amb la teva postura. I la propera vegada que allarguis les cames i et sentis aquí en aquesta forma, queda't-hi. Simplement queda't amb la màxima longitud que dona la teva musculatura. Inspires a l'expiració, flexiones de nou. Inspires a l'expiració, mans a ròtules. Inspires a l'expiració, vas extenent les mans per portar els braços en creu. Inspires a l'expiració, mans a caderes. Inspires a l'expiració, pivotant, vens cap endavant. Inspires a l'expiració, braços en creu. Inspires a l'expiració, Namaskar Tadasana. Inspires a l'expiració, postura terrible. Inspires a l'expiració, Uttanasana. I un cop estàs situada a Uttanasana, després de vindre d'aquest estirament amb cames separades, amb cames obertes, inspires i a l'expiració t'agafes els talons
I intentes anar allargant aquí cada vegada més sense que el nucli se separi de les cames. Sabeu que moltes vegades l'obsessió per estirar les cames comporta l'escurçament del nucli i aquí estem parlant d'un estirament global. Cada vegada que treus aire intentes allargar com un procés on el cos fa de pèndol, els isquions miren de venir cap amunt i cap endavant, el cap cap enrere per buscar aquesta confluència del sacre i del crani. Inspires a l'expiració, vens a situar les mans endavant. Inspires a l'expiració, una cama viatja enrere, l'altra cama viatja enrere, per situar-nos aquí en el gat que s'estira. Uau, això està en el gat que s'estira, Uau. Inspires i a l'expiració vens a Adho Mukha Svanasana. Estira les seves espatlles, estira bé, pressiona bé les seves mans, sent ben bé la postura. Inspires i a l'expiració tornes a venir amb les espatlles endavant i ara quan tens les espatlles endavant deixes que la mà dreta se situï aquí al centre. I un cop s'ha situat la mà dreta aquí al centre, vas deixant que el teu cos giri i vens i allargues la cama dreta per aquí davant, que és la de sota, si no m'equivoco, i la cama esquerra ve aquí, buscant el sostre, allargant cap amunt. Aplica de les espirals i disfruta d'aquesta forma. Que sí? No veus com tot passa? Inspires a l'expiració, tornes a portar la cama enrere, et situes aquí a Adho Mukha Svanasana de nou. Inspires a l'expiració, les espatlles endavant. Ara és la mà esquerra la que ve cap al centre. I ara vas aixecant cap amunt mentre treus la cama cap endavant. Allargues, allargues, allargues. Porta aquí la cama. Porta-la aquí. Vinga, que tu pots. A poder més pots. Quan més la treus, més puja el tronc i més ve la mirada alta sense que pateixi el coll. Aquesta cama ben estirada. Uau, molt bé, caral, molt bé. Falta una mica de fortalesa, Per estar-hi una estoneta, Com anem? Molt bé aquí, molt bé. Molt bé, inspires a l'expiració, les mans a baix, els peus al seu puesto, les mans al seu puesto, Adho Mukha Svanasana, amb un somriure. Inspires a l'expiració, les espatlles endavant i per si ha quedat alguna irregularitat, alguna cosa d'aquelles que dius, que no sé què passa, Chaturanga, Urdhva Mukha, Adho Mukha Svanasana. Espatlles endavant, genolls a terra, Purvastasana, Satangasana, Hasta Balasana, cap aixaturat i cagat. Ja estem situats aquí a la postura de gat. Venim a Purvastasana per anar l'obrint. Inspires amb l'expiració Satangasana. I un cop estàs de nou aquí a Satangasana, inspires i a l'expiració vens a situar el colze aquí sota les teves espatlles. Fixeu-vos aquí, el que és molt rellevant és que el braç estigui alineat i ara l'altre colze aquí. El braç ha d'estar alineat. Tingueu en compte que amb el que anem a fer ara a vegades la tendència és que el braç faci així. Tampoc et preocupis, però mira de mantindre'l el més possible aquí. I mira que mica a mica a través de treball i tot això es vagi mantenint paral·lel, els dos braços paral·lels. L'estoreta és una bona guia. És molt important que els colzes estiguin aquí sota les espatlles. I ara el que fem és això. És inspirar i a l'expiració vas
si van amb el cul cap amunt des de les cames, mantenint de mantenir les espatlles aquí ben bé damunt. La força ve cap a dalt. És com un adomo que es va anar a serrar-ho, Diu, és l'adomo que has agarrat i ja estàs aquí mantenint la forma. És la muntanyeta, exacte. Com que sé a vegades que pesa una mica, no has de portar que les espatlles vinguin molt endavant. Si venen molt endavant has d'empenyar bé les estirades, si no la cosa és xunga, Portem de nou els genolls a terra. Deixa, estira't una mica aquí, estira una mica, deixa que s'estirin les espatlles, que no. Ai, torna a venir cap endavant. Agafa aire. I com diu el Marc, tornem a la muntanyeta. Les estirals de les mans, que no se'ns envaiguin. Sempre la pelvis està alta perquè porta el treball cap amunt. Molt bé, Carme, aquí. Vinga, aquestes mans ben obertes, ben actives. Ben obertes, ben actives. Mirem que no senquin, Inspira de l'expiració, genolls a terra, deixa de nou que es vagin allargant una altra vegada les teves espatlles venint enrere. Uau, simplement per relaxar una mica, per donar-nos una mica d'aire. Tornem de nou a situar-nos al puesto. Va, una tercera vegada. Mans i amunt. Molt bé, Marc, molt bé. Així, no és com té tendència, Un se'ls lleven els culs, els altres s'aixequen les mans. Costa, mantenir la postura. Aquí, Avui t'està agradant, Caral, t'està agradant això. Aquí, treball de força, Bueno, ja de tot, Ja per tothom avui, Bueno, i aquí que et vas relaxant de nou, genolls a terra. Situes les mans al seu puesto. Després d'estirar-te, d'allargar-te. Tornes a situar les mans al seu puesto. Aquí, bueno, és igual, aquesta balassen. Anem tots. Tothom ha trobat el seu puesto allà on l'ha trobat. Això està molt bé. Cap caixa toràcic agats. Ens trobem tots aquí agats. Curva passen. Què tal, Mercè? Que no t'està agradant? Sí. Tan maca que és, quina calorada que t'ha agafat, Se t'engassen. Dits endintre. Adho Mukha Svanasana. I ja quan estàs aquí a Adho Mukha Svanasana, inspires i a l'expiració vas portant les espatlles endavant. Inspires i a l'expiració, genoll dret, arrel la mà dreta, intercalant tíbia, esquerra, arrel l'esquerra, intercalant tíbia. Doncs les meves aixelles venen allà on els correspon, que és aquí, a damunt de la ròtula. Tenia un professor que deia Paschimottanasana és una asana que tu no fas, sinó que ell es fa sol, es deixa fer, i tenia tota la raó. I a més està totalment en concordància amb el que has dit, que el ioga està al teu servei. No, tu el servei del ioga. Per tant, tu estàs aquí, deixa que t'estiri, ja que estàs bé, estàs còmode, Veig quin Paschimottanasana més xulo, La gent la veus allà suant la gota gorda en Paschimottanasana i no arriben enlloc i es comencen a corbar. L'altre dia veia un llibre que el tio estava més corbat. Sí, exacte. I fixa't, al cap d'una estona d'estar aquí allargant i això, com que ja venim d'allargar molt les cames, deixa-les que rellisquin una miqueta. I segurament una miqueta ho has pogut acceptar bé i pots, probablement, amb una mica de pressió aquí, mantens encara les aixelles aquí connectades amb els teus genolls. I en aquest procés estàtic de comprensió, també neuromuscular, deixa, sents. I al cap d'una estoneta, a la millor, et pots permetre estirar una miqueta més i mantenir encara l'estructura en el seu puesto. Quan jo tinc la sensació que estic una mica al límit, deixo d'agafar-me per aquí dalt i vinc a agafar-me pel costat, com si estigués aquí a la part del taló, la part del taló externa del taló i la part externa, aquesta part més carnosa, allà on hi ha les espirals,
I és quan estic aquí que inspiro i a l'expiració estiro encara una miqueta més, permeto que els genolls s'allunyin lleugerament de lo que és les meves aixelles i ara inspiro i a l'expiració porto com si volgués portar els colzes cap a terra i estiro aquesta miqueta més, que és confortable i que noto estirament. Un somriure. Mirant de costat, colzes a terra i les aixelles als genolls. Amb els peus ben actius, com si fossin les boles que et volguessin apretar cap a l'exterior. Inspiro l'expiració, vaig pujant cap amunt. Uala! I em relaxo tranquil·lament. Com que el procés que hem anat generant ara aquí a terra és d'estirament, seguirem potenciant aquest procés a través d'una postura que segurament us recordarà a Navasana, venim aquí, ens agafem aquí, i simplement començarem allargant una cama. Agafes la dreta, situes la mà aquí, inspires i a l'expiració, mentre deixes que es vagi allunyant el teu cos, vas estirant la cama. Inspires, mires d'estirar-la al límit. Expirant, tornes a baix. Inspires, a l'expiració, vens aquí. Inspires, expirant, vens a baix. Inspires, a l'expiració, vens estirant, buscant els teus límits, expirant, a baix. I així es va fent. Aquest també t'agrada, I quan hagis trobat el teu estirament, queda-t'hi. Sense forçar. Impulsa, tiba't els dits cap enfora. No intentis allargar la cama, sinó tiba amb els dits cap enfora. Inspires i a l'expiració vas baixant aquesta cama recta a terra. Amb la qual aquesta altra ha quedat replegada també a terra. I un cop està aquesta recta a terra i aquesta replegada a terra, simplement vens i t'agafes amb l'altre braç. I un cop estàs aquí agafat amb l'altre braç, inspires i a l'expiració portes la mà esquerra darrere i deixes que des de les espirals de les teves mans es vagi obrint bé la teva espatlla. El peu de baix ben actiu. El peu que tens estirat ben actiu, que no caigui, ben alineat, ben obert. Afavoreix molt la torsió. Inspira de l'expiració, la que vens cap aquí. Flexiones ja a la dreta i ja l'agafes. I ara anem a experimentar. Anem a experimentar amb el mòbil. Ai, no, perdó, amb l'esquerra. Anem a experimentar amb l'esquerra, Anem a experimentar, ens l'agafem aquí, inspires a l'expiració, l'allargues. I a la inspiració busques els teus límits. Expirant aquí.
I així es va fent. Això el mòbil és collonut perquè jo el paro sempre, sempre poso la campaneta aquella que diu que no toca, però només falta que no em diuen mai res, ningú em diu res, ja més o menys la gent que em truca i tal ja sap els horaris que tinc i tal, no? Només falta que te'l deixis un dia. Hòstia, i en el moment clau, allà la relaxació, hòstia, dius, me cago en la puta. I quan ja estàs ben relaxada, amb el teu somriure i tal, dius, ara l'estiro i m'hi quedo. Pressionant les boles. En vez d'intentar estirar el genoll, pressiona amb les boles cap a l'exterior. I mantenint el bloc, deixes que tot vingui a terra. Ara és la dreta, la que ha quedat flexionada, la que ha estirada, vens, pum, aquí. Vens aquesta ve cap aquí. Voilà. El peu de baix ben alineat i ben actiu. Ara sí. Inspires a l'estiració, vas afluixant, vas tornant cap a davant. Hem estirat bé, hem generat una torsió fantàstica, estem superrelaxades, ja. Ens anem estirant, anem portant els peus a la cantonada de l'estoreta. Uau, sentim ja el nostre relax. Si algú sent que té alguna estructura clavada, pot posar els braços aquí per sobre el cap, deixar que el seu coll giri a la dreta i a l'esquerra. Fantàstic. Deixa que les mans vinguin amb una apertura de 25-30 centímetres de la pelvis, que tu et sentis confortable, còmode. El dors de la mà està a terra, els palmells mirant cap al sostre perquè s'obrin les espatlles. Descobreix la postura de Savasana. A mi m'agrada sempre, un cop he descobert la postura de Savasana, és portar la barbeta cap al clot intraclavicular i llavors torno a estirar el coll com si fos una persiana perquè la zona cervical estigui el més a prop possible de terra. I quan estic aquí a Savasana, m'afluixo totalment. M'afluixo i em relaxo plenament. Adéu, marxo, Adéu. Aquesta és una postura que no requereix cap tipus d'esforç. Aquesta és la postura iògica per excel·lència. On el ioga es posa al teu servei a través de Savasana perquè tu puguis afluixar-te i abandonar-te plenament.
I a mesura que vas afluixant i relaxant plenament, la teva respiració es va expandint i es va trobant amb la seva naturalesa. Postura correcta, respiració natural, i tot això generat amb profunda consciència és el gran secret de ioga i també el gran secret de la vida. La contaminació de les religions fa que a vegades tot aquest procés ens comporti un difícil encaix amb les formes que ens comporta esforç i sofriment. Però Patanjali sempre deia que la postura, sigui la que sigui, té que ser còmoda i estable. Quan més silenciós estigui el teu cos, més silenciosa també estarà la teva ment. I més s'incrementarà la teva capacitat d'interioritzar, de bussejar en aquesta extraordinària meravella que és el teu cos. Quan més silenciosa estigui la teva ment, més aniràs aprenent de tota la informació que el teu cos a cada instant va donant. Quan més silenciosa estigui la teva ment, més podràs observar com la teva musculatura, les teves articulacions i els teus òrgans s'afluixen, perquè més liberats de tensió física i emocional estan. I et donaràs compte que ioga no és això que estem fent ara, no és limitar-te a vindre a una classe, sinó que és aquesta profunda experiència conscient amb el teu cos. Que et diu coses quan camines, quan seus al cotxe, quan menges, quan t'emociones, quan digereixes el que menges, quan digereixes el que t'emociona. Ioga és pura consciència. És un procés íntim d'interiorització per anar generant autoconeixement.
Ioga és profunda consciència del ser. Estar anclat, estar conscient i present. Gaudint de la màgia de cada instant vital. Sense esforç, sense dolor, amorosament. Tatsaviturvarenyam Vargo devasya dhimahi Niyo yona prachodayata. És el silenci profund, amb el mínim esforç, amb la màxima integració, sense presses i al teu ritme. Permet al teu cos que torni venint cap al moviment, amb suavitat, íntimament, sense pressa.